El Servicia arriba a l'últim dia de l'edició d'enguany, una de les més exitoses que s'han celebrat. Milers de persones han passat al llarg d'aquests 3 dies pel pavelló 3 de la Fira de Lleida per degustar les millors cerveses i gaudir de la gastronomia local. Aquest diumenge els assistents han pogut veure coreografies de ball en grup i street dance i el concert de Javier Sarbisé i Jordi Cuco. Bé, des de la FECOI la veritat és que estem molt contents perquè realment hem fet una edició de servici esplèndida, una edició que ens encoratja a continuar els propers anys perquè realment han tingut una afluència massiva de públic, un esforç que ha estat reeixit, un esforç de tots els voluntaris i tothom que hem intervingut durant tota una setmana per muntar aquest esdeveniment i tot el cap de setmana aquí, totes les hores que hi hem estat, i realment veus que ha tingut tot el sentit del món perquè tota la gent de Lleida ha pogut vindre. Tot i la gran participació, la voluntat és de seguir creixent de cara a les properes edicions. En aquest sentit, ja estan valorant suggerències i noves idees. Estem atents durant tota la fira al que passa i al que ens diu la gent, no? I realment bé, hi ha un parell d'idees o tres que hem de valorar a nivell tant gastronòmic com d'organització de la fira. Anem a veure com podem gestionar aquesta afluència massiva de gent i com podem millorar de cara al futur perquè aquesta gent que ens vingui doncs, marxi en la millor de les experiències. Ara, des de la FECOI, ja pensen en Nadal per acomiadar l'any amb diverses activitats, com el tronc de Nadal, on més de 250 nens de les colles aniran a recollir els seus regals. Tot plegat servirà per fer ganes de cara a una nova edició de l'Aplec per la que ja queda menys.